i una associació dels Mossos discapacitats ha denunciat l'exdirector general de la policia, Manel Prat. Són agents que tornen al cos després d'un accident laboral. Assumeixen funcions de suport en el cas que els hagi quedat una incapacitat permanent i no cobren el 100% del salari. Aquesta retallada la va signar Manel Prat abans de marxar i només afecta els Mossos amb discapacitat o que hagin quedat amb discapacitat a partir d'aquest any. L'associació creu que és una mesura discriminatòria i acusa l'exdirector de la policia de prevaricar.